Bon dia a tothom, benvinguts un altre cop al nostre curs d'introducció a la programació en Python. Avui descobrirem una nova estructura que es diu try and except. Una estructura que ens permetrà controlar millor el flux del nostre programa. Això tornarem a Python i recordarem una mica què hem fet fins ara. Fins ara hem vist els condicionals. Recordem, el nostre programa era un programa que demanava a l'usuari un nombre de l'1 al 10. Això fem una variable que li diré nombre, que és igual a, recordeu que quan li demanàvem a l'usuari un nombre, la funció input ens retornava un string, per la qual cosa havíem de fer un cast, és a dir, una conversió de text a nombre. Això fent servir la funció int. Això el que vol dir és que qualsevol cosa que hi hagi dins dels parèntesis es convertirà en un nombre sencer i li diem input, que és la funció o la forma de dir-li a l'usuari que volem que ens doni una dada, i li demanem a l'usuari nombre entre 1 i 10, entre cometes. I aquesta era la manera de demanar-li a l'usuari un nombre entre 1 i 10. Comprovar-ho? Li donem print, que imprimirà a la consola el resultat. No. Li donem el control S, l'F5, i ens demana nombre entre l'1 i el 10. I un nombre, el 34, per exemple. Me l'imprimeix. I dono un altre cop a l'F5, dono un 5, em retorna un 5, és el mateix. Ara, anem a canviar el que escriurà la consola en funció del nombre que escriu l'usuari. Per això fèiem servir l'if. If nombre mayor que 0 i nombre més petit que 11, recordeu-vos dels operadors relacionals, aquest vol dir que on està la boca és el més gran. Si ho sabés com forma mnemotècnica, i donem a l'enter. Com estem tractant dins de l'if, ens fa una tabulació per indicar que estem dins d'aquesta estructura. I diem print el nombre donat, espai, i ara, perquè surti a la mateixa filera, posem una coma, nombre, no podem posar un mas de concatenació perquè són tipus diferents. El nombre és un nom sencer i això és un string. I no es poden posar d'aquesta manera perquè surti a la mateixa línia i només una coma. Nombre donat, nombre, i ara, cometes, està entre 1 i 10. I 10. No. I si no, què passa? Podem dir else, si
Si no és aquest el cas, doncs copiar, enganxar, imprint. No està entre 1 i 10. Anem a comprovar-ho. Ctrl S, F5, i diem a la consola 3, nombre donat 3 està entre 1 i 10. Comprovem la raó. F5. I 41. El nombre donat 41 no està entre 1 i 10. Sempre funciona bé, no? Però imagineu el que passa al següent. F5 i l'usuari em diu hola. Puf! Esclata tot. Value error, invalid literal for int, which base, 10, bla, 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 bla. És a dir, la funció int no és capaç de... no pot canviar la paraula hola per un valor d'un nombre sencer, que no existeix. Llavors, què hem de fer? El que hem de procurar sempre és que aquests missatges en vermell no apareguin al nostre programa. Perquè això significa que hi ha accions que no estem tenint en compte. Sempre hem de donar un missatge entenedor, sobretot per l'usuari. Per això, en aquest cas, farem servir l'estructura try except. I això el que farem és el següent. Agafem i seleccionem tot el que hem fet i anem al menú Format i li diem Indent, és a dir, indentar. Per què? Perquè tot això funcionarà dins de l'estructura try. Ara li estem dient al programa, intenta això, intenta fer això. I si això no funciona, és perquè el que m'ha donat l'usuari no és un nombre. Llavors li diem print i diem això no és un nombre. I guardem. Tot això s'executarà dins del bloc try i això s'executarà dins del bloc if. No sé si veu veient el dibuix de com funcionen les línies i de què pertany a què. Ara, anem a provar a veure si això funciona. Ctrl S, F5. Nombre entre 1 i 10. Hola. Pum. Això no és un nombre. El nostre programa ja reconeix que l'usuari ha afegit o ha insertat un valor que no és el que li demanàvem. Aquesta estructura de try except és fonamental i importantíssima. De vegades es veuen més endavant els cursos de programació, però jo penso que és molt, molt, molt bàsica i que s'ha d'aprendre des del moment gairebé zero. En fi, això és tot per avui. Gràcies i passeu bé.